Trencaré la cullera. No puc, no puc. S'ha quedat aquí, per sempre. Pastís de préssec, ideal per berenar i per les postres. Si és que no se l'han cruspit abans. Fem el pa de pessic. Comencem pels ous i el sucre, tot alhora. I ara batem enèrgicament, A mi m'agrada fer-ho a mà perquè així, saps, faig gimnàsia. Va augmentant de volum i va quedant com més blanquet. Això es diu blanquejar. I posem l'oli, integrant-ho, formatge, en 2 vegades, perquè s'ha d'integrar bé, Barrejo la farina amb el llevat i un pessic de sal. I tamiso. Sempre va bé trobar un tamís que sigui més petit que el bol, saps? Així evites que no caigui la farineta per fora. I ara el que fem és integrar les 2 barreges. Fem 2 mitges parts tan netes com puguem. Aquests dauets més petits i més irregulars els posarem amb la massa. I en canvi, aquestes parts són les que ens faran lluir a la base del pastís. Per evitar que s'oxidin, poso suc de llimona. Fem un caramel senzill. El sucre, unes gotes de suc de llimona, és qüestió d'esperar. Ni moure'l ni històries. Mira, unto amb una mica de mantega la base i els laterals d'aquest motlle. Si et fa angúnia agafar la mantega amb les mans, ho fas amb un paper. Ostres, tu ja. És que de veritat, que és que et sento, Ai, l'ha d'agafar. I què? Les mans estan ben netes. No siguis tan brava com jo i posa paper de forn a tot el motlle perquè no se t'escapin els sucs. I ara, els treballs manuals. L'important és omplir tota la base de préssec. I si t'agafa un atac de pressa, no de préssec, un atac de pressa, el poses com pots, Diguéssim que el caramel és un caramel. No puc, no puc. Trencaré la cullera. S'ha quedat aquí. S'ha quedat de per sempre. Doncs ja ho saps, El caramel, perquè no et passi com a mi, l'has de fer just després de fer el rosetó i així el podràs posar d'aquesta manera tan elegant. 40 minuts de forn a 170. Aprofita que ara és temporada de préssecs, de veritat,